Us la presento, és del T. Llorenç Serrano, de la Universitat de València, i ens parlarà, ara ho teniu en pantalla, sobre les majordomes dels capellans en els plecs solts poètics de la primera meitat del segle XVII. Bon dia a tothom. Bueno, soc el Tia, ja m'han presentat i us parlaré de les majordomes dels capellans en els plecs solts poètics de la primera meitat del segle XVII. En primer lloc, torno a repetir que aquesta intervenció naix del treball de final de màster que vaig fer l'any passat, que a més estic molt contenta perquè vaig vindre a presentar-lo al Pi Tarragona quan encara no estava acabat i ara ja s'ha acabat i presentaré una part. I també estic molt contenta, a banda de la invitació que m'hagin ajuntat en Arantxa, em fa estar molt contenta. Vale, va. Els plecs solts són textos impresos sobre temes que són propicis de difondre massivament i que tracten temes molt diversos. N'hi ha des de bandolers i criminals, a esdeveniments històrics i polítics, desastres naturals, martiris, beatificacions, matrimonis, festes, homicides, infidelitats, entre molts altres temes. Val a dir que en moltes ocasions els plecs solts pretenien informar i per això part d'ells han estat relacionats amb la protopremsa. En aquest cas, però, no em centraré en aquest tipus de plecs, sinó que comentaré un cas en concret, o millor dit, uns casos en concret. Parlarem d'aquest parell de plecs solts impresos a Barcelona, poètics, descrits en vers, com veieu, escrits amb voluntat literària i voluntat d'entretindre i de fer lliure el lector. Lloables costums, vida i pràctiques que tenen les majordomes dels capellans de 1639, imprès per Llorenç X, i segona part dels lloables costums de les majordomes dels capellans de 1641, imprès per Sebastià de Cormelles. Són dos impresos, textos impresos en plecs solts, que descriuen la manera de viure d'un grup social, que són les dones de soldada, i els seus lloables costums per tal d'advertir de manera burlesca el lector o l'oient del perill de contractar-les. Es tracta així de dos plecs solts poètics impresos a Barcelona, satírics i escrits en codolades, com podeu veure. Ja des dels inicis del plec, lloables costums fa ús de la ironia. En el títol del text, per exemple, en qualificar de lloables els costums de les majordomes. Aquest fet ja deixa entreveure la intenció satírica i el desig de provocar rialles en els lectors o en els oients. Trobem a més en aquests plecs els títols que són descriptius pensats perquè el receptor sàpiga la temàtica dels plecs i també perquè això ajuda a l'impressor a vendre el producte. Els títols, doncs, veiem que fan més d'una funció. Són descriptius, però també ja utilitzen la ironia. Lloables costums, vida i pràctiques que tenen les majordomes dels capellans del primer dels plecs es divideix en dues seccions. La primera part funciona com una mena d'introducció o pròleg de 40 versos escrits en versos heptasíl·labs, del vers 1 al vers 40. I una segona part de 624 versos, és llarg, escrit en codolades, del vers 41 al 664. Entre les dues seccions, crec que ho podreu veure, hi ha una marca explícita que les separa, ja ho comença, que a més és molt fàcil d'imaginar, dit en veu alta. Una introducció i ara comença. I després de tota la introducció, que el que fa és anunciar que s'explicarà en el gruix del text. La introducció està escrita en primera persona i ens indica que es farà la segona part. Per exemple, llur modo de negociar que aquestes dones fan, diré, llur mal dir i llur robar. Si voleu atents estar, si sóc llarg, perdoneu-me. Pel que fa a les codolades, la segona secció, el narrador introdueix de nou el tema i comença a explicar com són i què fan les dones de soldada. També està escrita en primera persona. Entre senyors faré riure més de dos del que diré. Així s'explica que i quan mengen, que i quan beuen, del vi dolent mai ell es trauen, en veritat, ni mai lo veuen amarar. Que, com i quan furten, com enganyen, com tracten els amos, quines feines que haurien de fer no fan, fins l'han menester no es curen l'olla,
i ganivets, tots els perden, no els fan nets. Per els racons, darrere portes, a muntons, deixen la ronya. I com s'ho fan? Perquè això no es nota, els arguments que donen elles per a no fer-ho. També s'explica com se n'aprofiten d'altres persones. Que quan lloramos a matines o a missa per a orar, acostumen de cridar a llurs veïnes. Veniu pres, que ja matines és lo senyor. Dem-nos un poc d'amor i esmorzem. I després, molt millor dinarem, amb apetit. Ajudeu-me a fer el llit, etc. A més, la veu narrativa introdueix digressions reflexives sobre el comportament que explica i llança consells a aquells qui les contracten perquè vagin alerta. Per exemple, no hi ha d'elles que fiar, segurament. Merestes estar atent. Si us descuidau, no us deixaran un petit clau per la paret. El text, evidentment, està escrit en un to humorístic perquè els fets que expliquen estan hiperbolitzats i fins i tot entrar en el terreny de l'escatològic. Tot i això, com he explicat al Sol aquest matí, això no deixa de ser un joc, no explicar una situació de persones reals, no? Sinó que és un joc literari que expliquen les majordones i ho fan de la manera més exagerada. No? Convé posar en relleu també que en la introducció inicial només trobem un vers hipomètric. Aquest fet contrasta en el gruix del text, ja que en les codolades ens trobem en una gran quantitat de versos hipermètrics i hipomètrics, en concret 42. Aquest nombre d'errors de còmput silàbic podria indicar que l'autoria de les dues parts d'aquest imprès respon a més d'una persona. Ara bé, s'ha de tenir en compte que és molt freqüent trobar-se en irregularitats mètriques en textos poc acurats. Podem trobar versos llargs que varien entre 7 i 9 síl·labes i curts entre 3 i 5. Podem pensar, a més, que pel nombre d'errors computats en la mètrica i les dues parts diferenciades, així com per l'existència de publicacions anteriors relacionades, després d'explicaré això, podria ser que la segona part del text ja circulés, mentre que la primera podria haver estat escrita per a la publicació d'aquest plec en concret com una mena d'introducció encarregada. Paral·lelament, també cal indicar que no hi ha cap altra obra contemporània atribuïda a Arcàngel Puig, que és el nom amb què signa el text, i és un fet que ens reforça la idea que més sembla respondre a un pseudònim que no pas a un nom real d'un autor. El nom Arcàngel podria ser que amagués el nom d'un autor que es digués com un dels arcàngels, Miquel Puig, Gabriel Puig, Rafael Puig, però això només és una hipòtesi que no he pogut comprovar. Bé, la segona part dels llobres costums de les majordones dels capellans és molt més breu que la primera, només consta de 326 versos escrits en codolades, on trobem també alguns errors de còmput silàbic. El ple continua tractant la temàtica de la primera part, però en aquest cas se centra només en una característica d'una majordona en concret. La majordona fingeix davant de l'amo ser abstèmia per a poder robar i beure vi. L'ús del pseudònim, un aragonès prop lo pont de la corba, dona a l'autor una certa autoritat, com que és recto explica la seva experiència amb una majordona de primera mà, que com és d'esperar és negativa. Això és cert, sempre ho veureu, un dia de Sant Joan me succeí amb una tia que llogui. Podem pensar, a més, que aquest pseudònim, un rector aragonès prop lo pont de la corba, podria ser una mena de picada d'ullet o d'al·lusió velada a Francesc Vicent García, rector i escriptor que, entre d'altres coses, va escriure versos satírics que va néixer a l'Aragó i que exercí a Vallfogona de Riucorb. Sempre s'ha pensat que havia nascut a Tortosa, jo no sé si qui va fer aquest pseudònim, rector aragonès, sabia que havia nascut a l'Aragó, no crec, però bueno, a mi m'ha fet pensar que podria ser una mena d'al·lusió o de picada d'ullet al rector. En el text de què parlem s'explica com una majordona alcohòlica enganyant el narrador per tal que la contracte. I per a mi no tindrà de gastar vi. Sóc aiguadera, 5 anys fa, molt verdadera. I així no em bec de vi. De blanc ni manco claret, que una vegada me vaig ser convidada i el trob molt fred. L'ho dit vi blanc i claret, després d'ençà, no em bec, puix me fa mal, ni més menester. El narrador, doncs, li confia les claus del celler. Fui gran Arnau de fiar-li jo la clau ni fiar d'ella. Fou fiar del llop l'ovella.
i ella es veu el vi del celler de la casa. Un dia pugi, se crida, i quan arribi, trob la feta un volatí, braços al cap, Déu és l'ocel alabat, alçar brocal, brocal, d'un vi meu molt principal, i de la costa, que jo me'l tenia posta. És a dir, li robava un vi que ell se l'estimava molt. Cal remarcar que a l'inici del plec, de la segona part, es fa referència al lloc dels costums primer. Si bé m'han dit que hi havia algun escrit de majordones, no dic mal de les dones, li digui jo. Perquè no és de raó, en bona fe, dir mal de qui serveix bé. Ni fer-ne queixes, jo crec, vos no sou de queixes, que vostra cara més segura, des d'ara que sou fiada. Però tot sembla indicar que encara que s'escriu pensant en la primera part, i fins i tot usant la mateixa forma mètrica, que els autors dels dos plecs no són pas el mateix. El primer text té un caràcter més descriptiu, acumulatiu i reiteratiu, que contrasta amb l'agilitat narrativa, l'enginy i la vivesa dels diàlegs de la segona part. Pel que fa al tema, com sabem, la condició femenina de les monges o de les dones que treballaven per a la gent de l'Església, les majordones, ha estat recurrent en la literatura. Tot i que no trobem gaires exemples en plecs sols en català del segle XVII, sí que trobem en textos d'autors cultes, per exemple, de les monges, les cartes de les senyores dels àngels de Francesc Fontanet. Encara que no existís un estudi global de la literatura que tracte la condició femenina en plecs sols, ens hem aproximat al fenomen i hem fet una primera certa general que ens ha permès identificar alguns textos d'aquest tipus en àmbit hispan. El fet d'haver-ne trobat ens indica que la temàtica tractada era recurrent, es venia, agradava al públic català, però també al públic peninsular en general. Pel que fa al tema que desenvolupen els dos poemes exposats, les dones protagonistes són les criades que treballaven a sou per als capellans i es presenten com a lladres, malfeineres, golafres, aprofitades, mentideres, brutes i macarroneres, en llobres costums, i com alcohòliques, sobretot en la segona part del llobres costums, com ja hem vist. Així, concretament, la figura del capellà, de la majordona del capellà, és recurrent en la literatura de la primera meitat del segle XVII. La trobem, per exemple, en poesies com queixes que fa un sant prevere de les dames dels capellans a la Mare de Déu, de Pérez de Simorla, autor d'aquesta primera meitat del segle XVII, en què la veu narrativa es queixa de les pràctiques de les dones de soldada d'una manera molt similar al text que ens ocupa. Les filles de lladres, mentideres, golafes, les gresques us vull contar de les dames d'estos temps, colomes en apariència i allà en l'interior serpents. També trobem, per exemple, sonets com Sola una mitja d'en que li restava o Si fos una germana de soldada, de García, en què fa sàtira de majordones. Com bé sabem, aquest últim autor fou àmpliament difós, sobretot a partir del 31, i és evident que fou força influent en la literatura científica de l'època. No sé si pot estar influint o no, però és així. Podem establir una relació també entre els lloables costums i el poema de Morlà que acabo d'esmentar. Si anem al text, podem adonar-nos que hi ha una de les maldats que s'expliquen de les majordones molt semblant. En el poema de Morlà trobem: altres n'hi ha que, taimades, punxen un rotllo blanet, posant-lo per a cobertora, xuplen de l'olla, lo greix, i prenent aquesta esponja, que se n'entra com lo vent, abans que el prevere vinga, s'empapussa lo ventre. Ve a dinar lo capellà i trau-li un caldo balder i un tros de carn més eixut que el pensat de carreixer. És a dir, hi ha majordones que quan preparen l'olla, el potxero, l'escudella, com cada un diu d'una manera, una vegada ja està fet, agarren un tros de pa, que és absorbent, el passen per la capa superior de l'olla, que és on hi ha el greix, la substància, i se la mengen. Llavors el caldo queda deslavassat, no sé si n'hi ha més paroles per dir això, que no està consistent, que està igualit, i d'aquesta manera el servixen al prevere, en aquest cas. I això també s'explica en el cas de lloables costums. De l'olla trauen la grasa, d'aquesta manera, que fan una cobertera de mig pa. La substància del brou se'n va, tot a per alt, i pren l'ova i cal, menjant-se-lo. D'altra banda, un bon exemple de la importància adquirida d'aquesta temàtica és el gruix
de tradicions creades a l'entorn de la figura de les majordones de García en paral·lel a la construcció de la imatge del rector de Vallfogona. García escriu de les majordones, com bé sabem, dels capellans en algunes poesies, però a més la figura de la majordona és una peça important en la construcció de la imatge del poeta que impera en l'imaginari col·lectiu. En aquest sentit, per exemple, trobem en les anècdotes que explica a Amades relacionades amb majordones, com per exemple que les llogava molt joves, tot això. I aquestes anècdotes, com sabem, han estat integrades en l'imaginari col·lectiu entorn de la figura del poeta barroc en una clara intenció de fer-ne sàtira. Bé, no hem localitzat altres gaires plecs sols en català d'aquesta temàtica, a banda dels que hem presentat. Ara bé, n'hem trobat un anterior al que ens ocupen en aquest treball, concretament de 1626, que es relaciona directament amb els del treball. Defensa de les majordones dels capellans, ordenades per llur advocat Bernard Guillaumet, escola de Tranquitant, imprès per Sebastià Jaume Matebat en 1626. La relació de dependència entre nobles costums i la defensa de les majordones es fa evident si anem al text. En nobles costums es diu: si a cas comptem lo pa, quan van al forn, com elles tan taimades són, lo tallaran, i de quins cuelles prendran un bocinet i se'n faran un tortellet i no s'hi tres com si això no fos res. I defensa de les majordones, contesta: pues que diu mal parlar del tortellet que diu que se'n fan un bocinet. Més endavant, i après tenen altra tronya, que no el llit no el faran de voltes nit per la peresa, defensa de les majordones contesta: i el que diu que no fan el llit fins que ja és tard, això s'entén que es fa per art i amb raó per lleva ocasió que no es desfassa, perquè l'ogat va per la casa si es hauria, i si lo lloramo venia fatigat, ser molt prest l'haurà esclafat. O a los tovallons i roba bruta per racons deixem podrir, contesta: pues que diuen del deixar los tovallons i la roba per los racons no és simplesa, qui creurà tal bestiesa de gent discreta, quan més que no és roba neta la que hi està i d'allí la llevaran al pelar bugada. L'existència d'aquest plec sol sembla que fa evident que els textos que hem presentat aquí no són una primera edició, almenys en el cas del primer text Lloables costums. Així, l'edició de Llorenç Déu que coneixem del 39 deu ser una reedició o una reimpressió. Quan he presentat aquest plec he insinuat que podria ser que la primera part, que funcionava com una introducció, semblava estar escrita per una altra persona i que podria ser que el gruix del text ja existís i que anés circulant de manera oral o escrita. Sembla, doncs, amb la informació que es proporciona aquesta defensa anterior a l'atac, que l'atac ja circulés abans de 1626 i, per tant, aquesta hipòtesi sobre el plec sol del 39 pren bastanta força. Val a dir que tot plegat confirma que foren textos molt llegits i d'un tema gran als lectors de l'època. Els impressors, que feren esforços per reimprimir o reeditar el text, fer-ne una continuació o, com ja hem vist, fer-ne una resposta, devien estar força interessats en la publicació d'aquests textos i, si és així, segurament fos perquè no obtindrien beneficis. És a dir, es venien, es consumien i es llegien molt. Sigue com sigue, l'existència d'aquests textos ens evidencia que la crítica o la defensa de les majordones dels capellans era present en la societat de l'època. Un tema recurrent de sàtira popularista o popular impresa en plecs sols i que els textos que aquí presentem, o almenys un, són anteriors al que pensàvem. Lloables costums, vida i pràctiques que tenen les majordones dels capellans, segona part dels lloables costums i defensa de les majordones, són només tres dels molts plecs sols que s'imprimiren al segle XVII en català. Malauradament, no tots han arribat als nostres dies, ja coneixem això de la literatura efímera i de l'atzar, que fa que ens arriben només alguns exemples del circuit literari de l'època. Aquests en concret són un exemple de característiques particulars en català quant al tema, però al mateix temps compartixen característiques editorials i formals amb altres testimonis de l'àrea lingüística catalana, de Castella, de Portugal i de tota Europa. Amb tot, les majordones i el seu comportament eren un tema de debat present en la literatura popular comercial des d'abans de la publicació dels textos que presentem. I no estaria de més poder trobar altres testimonis d'aquests textos per a poder saber, per exemple, des de quan corren.